Bon dia. Començant la tercera setmana de juny i tot just 8 dies després de les eleccions europees, els combustibles i el tabac pugen en un moment de crisi. La setmana s'inicia també en la presentació per part de Miquel Àngel Flaquer de la Comissió Gestora d'Unió Mallorquina, que conduirà el partit fins al Congrés Extraordinari de dia 11 de juliol. El Consell Polític, així està previst, donarà el vistiplau a la proposta. Es dona per segur que Damià Nicolau tornarà a la Secretaria General de la Formació Política i també altres noms que la integrarien són Guillem Ginart, Catalina Julve, Miquel Ferrer, Cristina Cerdó i Antoni Moragues. I, sens dubte, una de les notícies d'avui és la calorada que manté Mallorca en alerta groga. I és que la temperatura pot superar, com ahir, els 36 graus. Marc Alentoi, bon dia. Què està passant? Bon dia, Bernat. L'estiu ja ha arribat i vaja de quina manera. 36 graus podem arribar avui a fins i tot superar-les a l'interior de Mallorca. Continuarem durant tot el dia amb alerta groga per màxima, ja ho deim, de fins a 37 graus, sobretot a l'illa de Mallorca, però vaja, la resta de l'arxipèlag també entendrà de calor i una sensació de basca que serà molt marcada, sobretot a les zones litorals. I ahir ja en varen tenir unes temperatures màximes que podríem dir espectaculars, 38 graus a Inca i de màxima. També a la zona de Palma, de vora la mà, arribàrem als 37 graus, com a Binissalem, també a la zona de Pollença. Ja en veiem màximes que a la zona de Mallorca varen superar els 35 graus a molts d'indrets. Unes màximes que avui es podran tornar a superar, podríem tornar a arribar als 37, fins i tot als 38 graus. Per tant, continua aquesta temperatura molt elevada. I observam ara quina és la situació. Anem a veure les càmeres en directe i anem cap a Palma. Aquest cel destapat, a diferència d'ahir, tenim pinzellades de núvols alts, però vaja, som poc importants i observam una temperatura que ja arriba ara mateix als 26 graus a Palma. I la mínima de Palma ha estat de 24 graus. Hem de destacar, però, la mínima de Santa Ponça. Atenció, 27 graus de mínima. Durant tota la nit, el termòmetre no ha baixat d'aquesta xifra. I també anant cap a Eivissa, on la mínima ha estat de 23 graus, i ara mateix ja arriben també els 26 graus. I així, per tant, continuarà aquesta situació de calor. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat. Una nit amb el cel pràcticament destapat, però a hores d'ara ens fixem amb aquests núvols alts que van arribant sobretot a Eivissa, Formentera i també a la zona del sud i del ponent de Mallorca. Previsió per avui, per tant, marcada per aquest cel en general amb molt de sol, però vaja, han d'anar arribant en nuvolades que seran poc importants, seran tot de núvols, però que deixaran el cel mig enterbolit, tindran ressalt, sobretot a partir de mitjan de matí i migdia. El termòmetre, ja ho veiem, ja ho han comentat, no fa falta dir massa cosa més, calor i més calor. I la situació marítima avui marcada per aquests vents en general de llevant, arribaran a força 4, fins i tot qualque cop de força 5 a partir de migdia a la zona d'Eivissa i Formentera, i a la mà tindrem marejol amb maró, sobretot a la zona del sud i del llevant de l'arxipèlag. Així, per tant, jornada avui marcada pel sol, amb arribada de núvols mitjans i alts i temperatures molt elevades, ja ho deim, alerta groga a Mallorca per aquesta temperatura que pot arribar als 37 graus. Gràcies, Marc. Fins després. Fins després. I a les carreteres tenim una notícia de darrera hora. Sembla que ha hagut un accident greu, no, Míriam? Així és, Bernat, bon dia. Iniciem la setmana amb un accident greu a les carreteres de les Illes, exactament a les carreteres de Mallorca, perquè s'ha produït, com dèiem, un accident mortal d'avés les 8 de la matí a l'autopista d'Inca M13 a l'altura de Sonfà, en el quilòmetre 44, just abans d'arribar a Sa Pobla. A l'incident hi han estat implicats un vehicle i un motorista de la Direcció General de Trànsit que ha mort en aquest sinistre. Ampliarem aquesta informació al llarg d'aquest informatiu. A part d'això, el trànsit, ara mateix a la rodalia de Palma, que comentàvem, és relativament tranquil, ho comprovam un dia més amb les càmeres en directe del Consell de Mallorca. Així miram la MA20, la via de cintura, a l'altura de la sortida de la carretera de Valldemossa, i ens fixam a la part de l'esquerra. Tenim una mica de trànsit dens, però com veiem, tampoc les complicacions avui no són tan intenses com altres dies en aquesta hora. Canviem de càmera i anem fins a un altre punt de la mateixa via de cintura, a l'altura de la Vileta. Tenim trànsit moderat, ens fixem a la part de l'esquerra, els vehicles que circulen en direcció cap a l'aeroport. Més endavant, a l'altura de la rotonda de Can Blau, ens fixem a la part de l'esquerra, observam coes de vehicles per accedir a la M15, carretera de Manacor.
També a la mateixa via de cintura, a la sortida de Sant Galdeu, podem veure que aquí sí que tenim molt de moviment, molta d'activitat. Ens fixem a la part de la dreta en direcció cap a l'aeroport. La situació a la MA-D9, autopista de Llucmajor d'entrada a Palma. Hem d'observar que aquí sí que podem veure que el trànsit és molt intens ara mateix d'entrada al passeig marítim cap a la capital balear. Ens fixem a la part de l'esquerra, s'acaben de produir aquestes retencions. I anem a una altra autopista, en aquest cas és l'autopista d'Inca, MA-13. També observam el darrer quilòmetre abans d'accedir a Ciutat per aquesta autopista i també veiem que aquí el trànsit és intens. Bernat, com hem pogut veure amb les càmeres, la via de cintura més o menys tranquil, però en canvi a les autopistes sí que hi ha molt de trull. Gràcies, Míriam. Fins després. Avui és dilluns, 15 de juny de 2009. Això és IB3, Notícies Matí, i aquests són els titulars. La patronal de la petita i mitjana empresa del comerç de Mallorca, la Pimeco, presentarà un paquet de mesures a l'Ajuntament de Palma per pal·liar la mala situació del sector a causa de la crisi, fet que s'agreuja per les obres que s'estan fent a diferents punts de la ciutat. ETA reivindica 5 atemptats comesos entre el mes de gener i maig d'enguany. Ho ha fet en un comunicat remès al diari Gara. Cap d'aquestes accions provocaren víctimes mortals, encara que sí importants danys materials. L'oposició iraniana demana l'anul·lació dels comicis presidencials i crida els seguidors a protestar. Al carrer els incidents es multipliquen. La policia ha detingut un centenar d'opositors reformistes propers a Mousavi, que es troba en parador desconegut. Ahmadinejad desafia la comunitat internacional i adverteix que qualsevol atac tindrà resposta. Pau Gasol fa història. Avui de matinada els Lakers s'han proclamat campions de la NBA. També històrica va ser la cursa d'ahir a Montmeló, protagonitzada per Jorge Lorenzo i Valentino Rossi. Un avançament de l'italià en el darrer revolt va privar el pilot balear de la victòria. A la Copa Confederacions, debut amb golejada d'Espanya, 5-0 sobre Nova Zelanda. Omplir el dipòsit del cotxe ens costarà de mitjana un euro més que la setmana passada, concretament 2,9 cèntims més per cada litre de benzina o de gasoil. Aquest increment va ser aprovat divendres pel Consell de Ministres. També els fumadors veuran com algunes marques pugen fins a 19 cèntims. Amb aquestes mesures, els fons públics ingressaran 2.300 milions d'euros més en impostos. I en aquest escenari de crisi, la companyia Spanair no descarta dur a terme nous retalls de treballadors en qüestió de setmanes. Així ho ha confirmat el president de l'aerolínia, Ferran Soriano, en una entrevista a la revista Capital, on ha assegurat que l'objectiu és fer viable l'empresa. Soriano ha explicat que els objectius d'Espanair de retallar cots no s'han complit. A més, està previst que aquest dimecres els treballadors de Palma es concentrin en senyal de protesta pels possibles trasllats a Barcelona. La concentració tindrà lloc davant la seu de l'empresa a l'aeroport de Palma. Els plans per reactivar l'economia no deixen tothom content. És el cas dels comerciants de Mallorca, que veuen perjudicat el negoci per les obres que es fan dins el Pla E. Pimeco xifra entre un 40 i un 30% les pèrdues a causa de les obres i aquesta setmana mateix presentarà un paquet de mesures per pal·liar-les. La baixada dels ingressos dels comerços de Mallorca afectats per les obres és del 40% i podria ascendir fins al 65%. Això és importantíssim perquè hi haurà molts de comerços que ens afecten directament i ens afecten de fora de casa seva que no podran aguantar. La Pimeco presentarà un paquet de mesures per intentar apaivagar aquesta situació. Preveu, entre d'altres qüestions, rebaixar les càrregues fiscals o l'extensió de la gratuïtat d'una hora de pàrquing als que són de titularitat privada. Un dels carrers més afectats és el carrer de Blanquerna de Palma. Els comerciants estan indignats, confirmant el descens en la facturació i alguns es plantegen acomiadar personal. Aquí en la Romanita, pues si hay 15 personas que trabajan, pues dentro de poco pasará a ser 7. Digo, entra ahí, digo, justamente ha aparecido un policía local y le dice que ahí no puede aparcar. Dice, oye, dice, es que voy a descargar al estanco. Y dice, ese es su problema, no es el mío. Así que circule y márchese de aquí. Quan arribi el setembre ja no sé què és el que farem. Si això es comença a davallar, no arriben els cotxes, no arriba la gent. La Pimeco recorda que les obres també afecten a la part forana. És el cas, per exemple, d'Inca. Els comerciants es queixen de les dificultats per accedir al centre de la ciutat.
El sector de l'automòbil també és un altre dels afectats per l'actual conjuntura econòmica. En el cas d'Eivissa, la compra de cotxes per part de les empreses de lloguer de vehicles ha baixat un 10% respecte de l'any passat. També ha caigut un 37% la venda de cotxes particulars durant el mes de maig. Les empreses de vehicles de lloguer treballen enguany amb la flota de l'any passat i fins i tot amb la de 2007. Els empresaris locals han reduït la compra de nous cotxes en un 10% i les grans empreses multinacionals pateixen reduccions més importants per la falta de crèdit. També han baixat les operacions de recompra. La renta car matricula a principi de temporada i torna el cotxe a final de temporada. Aquesta modalitat és la que més afectada està per la falta de confiança de les entitats. Durant el passat mes de maig, la venda de vehicles per a empreses de lloguer va baixar un 68% respecte del mateix mes de 2008. I quant als turismes particulars, les vendes varen caure un 37%. Els concessionaris de cotxes opinen que amb l'ajuda del Pla 2000 les vendes podrien augmentar un 15%, tot i que aquest pla només és compatible amb alguns models. Tota la red de concessionaris cada mes tenen unes accions puntuals que són superiors en aquesta ajuda que ha promès el govern. És compatible amb alguns models. Els concessionaris es mostren optimistes en vista al segon semestre de l'any, però no confien a recuperar el dèficit acumulat. La tendència a la baixa en la venda de cotxes, malgrat les ajudes oficials, es manté en aquest mes de juny. Les matriculacions han baixat un 15,1% durant els primers 10 dies d'aquest mes en comparació a l'any passat. En aquest sentit, Balears és una de les comunitats on més va baixar aquesta xifra, juntament amb Andalusia, Aragó i Múrcia. L'organisme estatal encarregat de pagar els salaris i indemnitzacions als treballadors de les empreses que fan fallida o estan en concurs de creditors ha pagat ja enguany 15,7 milions d'euros a les Illes. Aquesta quantitat suposa el 5,5% del total de l'estat espanyol. En el cas de l'arxipèlag, el Fons de Garantia Salarial ha incrementat en un 70% els números en aquests 5 primers mesos de l'any, en comparació al 2008. Catalunya i la Comunitat Valenciana concentren bona part dels pagaments realitzats per aquest organisme. El Consell Polític d'Unió Mallorquina ratificarà avui la proposta de comissió gestora que presentarà Miquel Àngel Flaquer, president de la formació nacionalista. Aquesta comissió gestora s'encarregarà de comandar el partit fins al Congrés Extraordinari de dia 11 de juliol i gairebé et segur que es convertirà aleshores en la nova executiva d'UEM. El secretari general de la formació seria Damià Nicolau. Uns altres noms ja confirmats són la gestora són Catalina Julbeck, Guillem Ginart, Antoni Moragues, Cristina Cerdó i Miquel Ferrer. Més de 40 entitats socials sense ànim de lucre es reuniran avui amb el president del govern, Francesc Antich. Les diferents associacions miraran d'arrencar un compromís de pagament del deute de més de 10 milions d'euros que entre el govern, els consells i diferents ajuntaments mantenen amb el sector. Les entitats recorden que els doblers que deuen serveixen per prestar serveis a més de 200.000 usuaris i donen feina a 3.000 persones. I les Balears són la comunitat autònoma amb manca universitaris. Segons les dades facilitades pel Ministeri d'Educació, a les Illes només 14.300 persones cursen estudis universitaris, és a dir, l'1,38% de la població balear, que només supera en aquesta estadística les comunitats de La Rioja, Castella-La Manxa. Les taxes més altes d'estudiants universitaris per població les presenten Madrid, Castella i Lleó i la Comunitat Valenciana. Us n'informàvem fa uns moments. Accident mortal a Mallorca. Un motorista de la Guàrdia Civil de Trànsit ha mort en un accident frontal contra un altre vehicle. El sinistre s'ha produït devers les 8 del matí a l'autopista d'Inca a l'altura de Sant Fe, al quilòmetre 44, just abans d'arribar a Sa Pobla. Aprofiten que els turistes van beguts, els duen a la platja de matinada a oferir-los els seus serveis i una vegada allà els roben tot el que duen. Aquesta és la manera d'actuar de les prostitutes que fan feina a la zona de Palmanova i Magaluf a Mallorca. Els veïns fa temps que denuncien aquests actes i demanen més presència policial. Són imatges de les 11 del dematí a Punta Balena, Magaluf. El consum d'alcohol, fet al vespre, encara es present a molts turistes, sobretot britànics, que estiuetgen en aquesta zona de l'illa de Mallorca. Hay muchos chicos borrachos
chicas todo el día desnudas y chicos también desnudos y te hacen la vida imposible. Te cogen ropa, se la prueban, se la llevan y luego no te la quieren pagar. Però el gamberrisme i els excessos per l'alcohol ja no són l'únic problema que pateix la zona de Punta Balena a Magaluf. Els veïnats i comerciants de la zona alerten d'un augment considerable de la prostitució. Están las nigerianas por todo, roban a los clientes, todo. Que se dedican por la noche a llevárselos a la playa, sacarles el dinero. Hay muchas por la calle por la mañana. A las 4 o a las 5 ellos están en frente de los hoteles, ¿no? Cuando los británicos están súper borrachos, esto es donde está la prostitución. Ya le dicen lo que hace y el turista se va y se los meten en un rincón de la playa y los dejan, como ya están todos borrachos y todos están de aquella manera, pues ala. Els afectats demanen més presència policial just a les hores quan es produeixen aquests actes entre les 3 i les 5 de la matinada. Aquí a les Illes fan falta 200 donacions de sang diàries perquè es puguin dur a terme totes les operacions i cobrir les emergències. Ahir, aprofitant que era el Dia Europeu dels Donants de Sang, es va enviar un missatge per sensibilitzar-nos a tots. Una bossa pot salvar 3 vides. Ahir es va celebrar el Dia Europeu dels Donants de Sang i per això la Fundació Banc de Sangs i Teixits instal·la al Bon de Palma un expositor per captar el major nombre de donacions possible. No, Matilda, no se va pensar dos pics. Que va, nada, nada, si no sientes nada. Aparte de tratan la mar de bien y yo venía en bicicleta y me voy en bicicleta y también como antes. Balears necessita més de 200 donacions al dia per cobrir les necessitats de tots els hospitals. Aquesta sang altruista se fa servir constantment a intervencions quirúrgiques, tractaments oncològics o per als ferits en accidents de trànsit. Una bossa aparentment insignificant com aquesta pot salvar 3 vides. Des de la Fundació fan una nova crida perquè els donants no baixin la guàrdia i col·laborin. Perquè malgrat aquest any ja hem augmentat per l'abortament d'any un 10% en relació a l'any passat, i sent l'any passat un any que també vam augmentar significativament un 7% en relació a l'altre any, el 2007, doncs tot i així continuen fent falta bastantes donacions de sang, bastantes més. L'objectiu és arribar a les 45.000 donacions anuals per tal d'evitar que qualsevol malalt hagi de retardar la seva intervenció per manca de sang. I parlant també de salut, Consum inicia a les Illes la campanya de control de l'etiquetatge i la qualitat de les ulleres de sol. I és que molts consumidors opten pel disseny en detriment de la protecció dels ulls de les radiacions solars, cosa que pot provocar perjudicis per a la salut, que van des d'un mareig o una cefalea dins l'acceleració de cataractes. Es controlaran així les dades del responsable del producte, el mercat CE, en la forma que exigeix la norma europea, el número de la categoria del filtre, així com les advertències necessàries. Més de 500.000 conductors de les Illes que no hagin comès infraccions els darrers 3 anys tindran 2 punts més a partir del proper mes de juliol. La Direcció General de Trànsit pretén premiar així els bons conductors. La resta podran recuperar fins a un màxim de 4 punts en cursos voluntaris de reeducació viària d'una durada de 12 hores que només es podran fer cada 2 anys. La banda terrorista ETA ha reivindicat l'autoria de 5 atemptats perpetrats entre els mesos de gener i maig d'enguany. En un comunicat que publica el diari Gara, la banda terrorista explica les darreres actuacions. Es refereixen al cotxe bomba del Camp de les Nacions de Madrid, l'atac contra la seu del PSE a l'Azcao i la col·locació de 3 artefactes a Hernani, Zornotza i Guriezo. Cap d'aquests no va causar víctimes mortals. Precisament, la banda terrorista ETA pretenia donar un cop psicològic amb l'intent frustrat de fugida de la presó de Huelva aquest dissabte. Això ho ha analitzat el ministre de l'Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba, després que la Guàrdia Civil impedís a la banda treure a la tarra Jorge García Sertucha, que va intentar matar el rei Igor Solana Matarrán. Rubalcaba ha dit que ETA viu un mal moment i que cercava elevar la moral dels seus. Estamos cada vez más cerca del final de la barbarie. Hoy ha habido detenciones que nos acercan más a ella, a ese final, y por ello nos felicitamos. Pero este avance lo estamos haciendo a un precio que nunca seremos capaces de poder pagar.
las vidas asesinadas de los vascos que no quisieron renunciar a la libertad. Un acontecimiento como esto, como un secuestro de estos con un helicóptero, que suena, pues eso, hubo uno, recuerda, en Marsella, creo, sí, que fue, en fin, recuerda a una película, es decir, tiene un factor psicológico elemental. En definitiva, yo creo que ETA, además de liberar a dos pistoleros, intentaba, digamos, elevar la moral de su tropa. Por eso le doy importancia a esta operación de la Guardia Civil. D'altra banda, el rei Joan Carles rebrà avui en audiència la nova mesa del Parlament Basc, sorgida després de les eleccions autonòmiques celebrades enguany. A la trobada hi assistiran tots els membres de la mesa encapçalats per la presidenta del Parlament, la popular Arantxa Quiroga. Aquesta audiència es produeix perquè el monarca era a l'estranger quan la cambra basca va escollir Patxi López nou lendakari i Quiroga no va poder comunicar al rei el nomenament en persona, com és habitual. La Policia Nacional ha detingut a la localitat gaditana de Chipiona un jove de 24 anys que va fer xantatge a 250 dones i menors a canvi de material pornogràfic. Es feia passar per un adolescent a internet per a contactar amb nines menors d'edat perquè li enviessin fotos o vídeos de contingut sexual. Després amenaçava de fer públiques les imatges a l'entorn de la menor si no li enviaven noves imatges pornogràfiques setmanalment. El jove també es feia amb el control dels ordinadors de les menors i amb els seus comptes de correu electrònic mitjançant programes informàtics. Intentaba ganarse su confianza, intentaba hablar mucho con estas personas hasta conseguir unos datos primarios, como es su correo electrónico, y a través de ahí ya empezaba a solicitarle pues una fotografía que, si bien en un principio no era erótica ni pornográfica, para captar esa voluntad y a partir de ese momento empezar el acoso. Un pacient britànic afectat per el virus de la grip A ha mort aquest diumenge a Escòcia. És la primera víctima mortal que es registra a Europa i també la primera fora del continent americà. El pacient patia altres problemes de salut. Fins al moment hi ha 1.226 casos del virus A confirmats al Regne Unit. Pel que fa al còmput global de la malaltia, hi ha 27.737 persones infectades a 74 països, segons les darreres dades de l'Organització Mundial de la Salut. Les morts per aquest virus, d'ençà que se'n va declarar el primer brot a final del mes d'abril, superen les 140 víctimes. Més coses. A Israel, el procés de pau entre palestins i israelians ha donat una passa més. El primer ministre jueu, Benjamin Netanyahu, ha admès per primera vegada la possibilitat de crear un estat palestí. Ho ha fet, però, amb unes condicions que els palestins no accepten. Si tenim la garantia de la desmilitarització i si els palestins reconeixen Israel com la nació dels jueus, estarem preparats per a un acord de pau i per trobar una solució per a un estat palestí desmilitaritzat, independent d'Israel. Són paraules del primer ministre israelià Benjamin Netanyahu. Contesta el discurs que Obama va pronunciar la seva visita pel Pròxim Orient i amb per primera vegada la possibilitat de crear un estat palestí independent. El líder d'Israel però posa damunt la taula dues condicions que a primera vista semblen impossibles de complir per als palestins musulmans: abandonar les armes al costat dels veïns jueus i reconèixer que les terres d'Israel són terres jueues. Tant és així que des de Gaza i Cisjordània han condemnat les paraules de Netanyahu i s'han mostrat decebuts perquè el primer ministre israelià no ha abordat el problema dels més de 4 milions de refugiats palestins. Sigui com sigui, el procés de pau continua obert. I més de 200 persones partidàries de l'oposició han estat arrestades a Teheran per denunciar un suposat frau electoral als comicis presidencials celebrats a l'Iran. El president electe, Mahmoud Ahmadinejad, afirma que els resultats no han estat manipulats mentre continua la repressió al carrer i la censura a la premsa internacional. Continuen les protestes als carrers de Teheran per les sospites de frau electoral als comicis presidencials a l'Iran. Més de 200 persones partidàries del candidat opositor, Mir Hussein Mousavi, han estat arrestades per la policia. Totes les imatges que arriben a l'exterior, com aquestes en què una dona s'enfronta a un policia, són enregistrades de mallat perquè el règim de Mahmoud Ahmadinejad no permet enregistrar a les televisions estrangeres. El president electe ha assegurat que les eleccions han estat netes i ha tornat al seu discurs més agressiu, afirmant que mai no abandonarà el seu programa nuclear. Mousavi ha demanat al Consell de Guardians, que ha de validar les eleccions,
que s'anul·lin els comicis per frau, mentre els Estats Units dubten de la legitimitat dels resultats, però esperaran per fer una valoració en tenir una revisió completa de tot el procés. Els ministres europeus d'Afers Estrangers es reuneixen avui a Luxemburg per impulsar una reforma a les institucions europees. Els 27 també aprovaran avui l'acord per acollir presoners de Guantánamo per ajudar els Estats Units a tancar aquesta presó. Mentrestant, els dirigents europeus continuen fent feina per aprovar el Tractat de Lisboa bloquejat pel no irlandès i que permetria a Espanya ampliar el nombre d'eurodiputats a 54. I aquesta mateixa setmana es podria suspendre la recerca de les restes de l'avió d'Air France després que en dos dies no s'hagi trobat res més. Les restes de la cua de l'Airbus ja són a terra, mentre les autoritats continuen amb les tasques d'identificació dels 44 cossos trobats en aigües de l'Atlàntic. Mentre les autoritats brasileres esperen que arribin els 6 darrers cossos trobats a les aigües del Pacífic, en aquest moment s'intenta identificar els 44 que ja es troben a Recife. Tasques que s'estan complicant més del que en un primer moment es pensava, ja que els cossos estan molt deteriorats i les autoritats no deixen als familiars veure les pertenences trobades a la mà ni identificar els cadàvers. Mentrestant, la recerca continua i tot i que les condicions meteorològiques han millorat, ja són dos dies en els quals no s'ha trobat cap indici del sinistre, el que podria provocar que la recerca es canceli aquesta mateixa setmana. En qualsevol cas, les autoritats brasileres i franceses continuen analitzant les restes de l'avió trobades a la mà, entre les quals es troben part del fuselatge i de l'interior de l'aeronau i una peça metàl·lica de 14 metres que podria ser part de la cua. Obrim ja plana esportiva. Atenció a les imatges següents. És el que va succeir ahir a la darrera volta del Gran Premi de Catalunya de MotoGP. Jorge Lorenzo arriba primer al revolt, frena en el darrer moment i en aquell instant Valentino Rossi aprofita per avançar-lo per dins. El pilot mallorquí ja no va poder reaccionar. Rossi aconseguia així, jugant-se al físic, la segona victòria de la temporada. ...95 mil·làsimes de diferència en la línia de meta entre dos rivals i a la vegada dos companys d'equip. Jorge Lorenzo i Valentino Rossi han protagonitzat un dels millors duels que s'han viscut a la història de MotoGP. Lorenzo sortia amb la pole i no va fallar. Va fer una gran sortida, Valentino Rossi també. De principi a fi es varen disputar cada revolt, una lluita al límit en 6 avançaments d'infart. 4 d'aquests, al moment de màxima tensió, la darrera volta. Lorenzo per davant olorava de ben a prop el seu company. I aquí va començar un duel de titans que va fer aixecar les graderies del traçat català. L'experiència és un grau? Ahir, sí. Rossi va superar Lorenzo el darrer revolt en una de les carreres més excitants que recorda l'italià. En italià per aquesta carrera de mamma mia, perquè ha estat una gran batalla. No va faltar la felicitació entre companys, uns companys que dia a dia són més rivals. Ja ho eren al box, cadascú amb el seu. El que no s'esperava Rossi és que el seu pitjor enemic de tota la graella el tocava de ben a prop. Stoner va fer tercer i ara mateix tots tres són líders del Mundial empatats a punts. Més emoció, impossible. On no hi va haver emoció va ser ahir el futbol, bon debut de la selecció espanyola a la Copa Confederacions que es disputa a Sud-àfrica. L'equip de Del Bosque es va desfer sense problemes de Nova Zelanda amb un contundent 5-0. La selecció espanyola continua intractable. 15 minuts li bastaren per encarrilar el seu debut a la Copa Confederacions. El temps que va trigar Fernando Torres a marcar un hat-trick que deixa el combinat de Del Bosque líder del seu grup. El davanter del Liverpool obria el marcador amb aquest fort xut des de fora de l'àrea. Al minut 14 arribava el segon. Bona jugada entre el mallorquí Albert Riera i David Villà i de nou Torres en la cama dreta deixava sentenciat el partit. Però la festa del davanter madrileny no acabava aquí. Només 3 minuts després, centrada de Xes Fàbregas des de la banda esquerra i Torres s'anticipa la defensa per fer amb el cap el tercer. Abans del descans encara hi hauria temps per més. Bona jugada de Capdevila, que li regala el gol a Xes Fàbregas. Amb aquest resultat començava la segona part. L'equip de Del Bosque va aixecar una mica el peu de l'accelerador, però faltava el gol de David Villa i l'Astúria no va fallar. Greu errada de la defensa de Nova Zelanda, que aprofita l'encara davanter del València per tancar el marcador. Ara Espanya tornarà a jugar dimecres. El rival serà la dèbil selecció de l'Iraq.
I d'aquesta manera, amb un espectacle de balls i molt de color, es va inaugurar aquesta Copa Confederacions a Johannesburg. I el primer partit va enfrontar el país anfitrió, Sud-àfrica, el pròxim rival d'Espanya. L'Iraq, un partit sense emoció que va acabar amb empat a zero i que no passarà ni molt manco a la història. Una bona mostra del mal joc que és aquesta jugada en què Bernard Parker evita d'aquesta manera un gol del seu equip. Les Balears tindran tres equips a la darrera fase dels play-offs a segona B. El darrer en classificar-se va ser ahir, el Mallorca B. El filial va ser molt superior al seu rival, el Don Benito, el qual superà per 2-0 amb gols de Pina a la primera part i Etienne Eto'o a la segona. Juntament amb l'Esporti Mones i el Binissalem, el Mallorca serà avui el sorteig que començarà a les 4:30 de l'hora baixa. És llarg, evidentment és llarg, però tornant a tenir molta il·lusió, ganes de que mos toqui un equip que tinguem un pot de sort en el bombo i sobretot estar suficientment acertats per estar en el nivell que toca, perquè això ja són una altra vegada que ara ho creu. Sí, jo crec que hem estat molt superiors i sé que s'ha mullat sobretot a partir de 1-0. I bueno, anem a veure demà si tenim un poquet de sort amb el sorteig i jo crec que tenim grans possibilitats. Amb la il·lusió i la qualitat que té aquest equip, crec que evidentment, i sobretot després del que va passar amb l'Oviedo, mereixem estar a segona B. L'únic equip balear que no serà la darrera ronda d'aquests play-offs és el Santanyí, que no va tenir la sort a favor a l'estadi de la Juventut. El Jerez Industrial, en 25 minuts frenètics, a la segona part va resoldre l'eliminatòria. Primer, David Narváez, nebot del mític Kiko, bat Linares. Minuts més tard, Adrià rellisca en el pitjor moment i el Jerez Industrial sentencia. Ha resbalat, acabava de salir i ha tenido el infortunio de resbalar. Evidentemente el segundo gol ya termina, se ha acabado el partido con el segundo gol. Amb el Santanyí tocat de mort, arriba el tercer dels locals, un altre pic, Narváez. Una llàstima perquè la primera part havia estat dels mallorquins. Linares havia aturat un penal massa rigorós i Barbón desaprofitava una ocasió immillorable per marcar. En dos partidos hemos tenido 9-10 ocasiones de gol y no hemos sido capaces de meter un gol. L'Sporting Mahones sí que va ser capaç de fer un gol, això sí, de penal i al minut 95 de partit. Amb el gol de Mario Mora, les 2.000 persones que omplien el municipal de Mahó esclaten. El Burgos havia donat més d'un ensurt als homes de Joan Esteve. Hem hagut de patir i aquest equip ha demostrat doncs, que quan cal patir, pateix i que quan cal posar a joc, el posa, no? Això mateix és el que va fer el Binissalem. Va patir molt, però també va donar tot un recital tàctic a Montsó. Tomeu Reinés classifica l'equip de Tomeu Pons per a la ronda final i marca un gol al minut 110 de partit a la segona part de la pròrroga. És el gol més important en els 95 anys d'història del Club del Reguer. I avui és un dia clau per al Biomenorca. L'Obradoiro es presenta a les 12 a l'ACB per inscriure's a la competició. Si la Lliga dona el vistiplau en els propers dies, a la documentació aportada pel Club Gallec, el Menorca jugarà a l'Alep. José Ángel do Cobo, president de l'Obradoiro, ja té preparats els dos talons que abonarà avui el seu club al carrer Tiradier de Barcelona. Un per valor de 132.000 euros i un altre de 50.000 per conceptes d'ingrés a la Lliga. A més, el club gallec presentarà a través del seu vicepresident Javier Laíño i dos assessors un pressupost de 3.700.000 euros per competir amb els millors la temporada vinent. Si l'ACB accepta la documentació de l'Obradoiro, això serà la fi d'un serial de 19 anys i la confirmació del Viva Menorca com a equip de la Lliga LEP. Si la patronal decideix el contrari, el Viva podria mantenir les opcions de ser l'elit. En qualsevol cas, l'ACB revisarà amb lupa el projecte gallec i molt probablement no resoldrà la qüestió fins passats uns dies. I avui de matinada, Pau Gasol i els seus companys dels Lakers s'han proclamat campions de la NBA. Gasol és el primer espanyol que guanya el preuadíssim anell. Els Lakers s'han imposat en el cinquè partit contra Orlando Magic per 86-99, amb 14 punts i 15 rebots del català. El jugador més valuós de la final ha estat Kobe Bryant. És un èxit tan gran per a tanta gent que estem orgullosíssims de nosaltres mateixos. Estan feliços i emocionats. Ja ens tornaran bojos. Una mica bojos, recordant tot això, perquè hem hagut d'esforçar-nos molt per aconseguir-ho.
En tenis, Andy Murray és el nou campió del torneig de Queens. Les coses va fer valer el seu paper de favorit i s'imposà a la final al nord-americà James Blake per 7-5 i 6-4 en poc més d'una hora. Murray es converteix en el primer britànic que guanya a Queens 71 anys després. Sens dubte, és la millor manera d'afrontar Wimbledon. I el Gran Premi de Monacor, Silver Mixó, va fer bons els pronòstics i es va proclamar vencedor en un hipòdrom ben ple. Toni Frontera va manar magistralment el seu cavall, va fer una gran remuntada i en un final ajustadíssim s'imposà a Sambro Gold. Frontera i Silver Mixó aconsegueixen així el doblet, ja que guanyaren el Gran Premi Nacional fa un mes. Shakir Star, amb Joan Antoni Riera a les regnes, va ser tercer. Hem arribat ja a les 9:05, és moment de fer el repàs a les portades dels diaris d'aquest dilluns 15 de juny. Diari de Mallorca diu que la funerària de Palma va pagar la reforma de l'habitatge d'un exregidor del Partit Popular. Un establiment de pintures va cobrar a l'empresa municipal les feines a la casa de José Carlos Tous, ja mort. La policia comprova que Collado no té béns al seu nom. A més, hi podem llegir que el Vià estrena un aparell que detecta els conductors drogats. La imatge de portada és per al Gran Premi de Catalunya de motociclisme i el duel entre Lorenzo i Rossi, i ho titula Lorenzo co-líder després d'un gran duel amb Rossi. Última hora destaca Aena vol convertir Son Sant Joan en una ciutat de serveis. L'ens públic potenciarà el centre de distribució de trànsit aeri de l'aeroport Palmassà. També implantarà un centre logístic de càrrega. A un revolt de la glòria és el titular de la fotografia de Jorge Lorenzo, celebrant la segona posició ahir al Gran Premi de Catalunya. Valentino Rossi supera Jorge Lorenzo al darrer revolt d'una carrera per a la història, diu. Diari de Balears destaca que el govern activa el tren pel migjorn. Unirà Palma i Manacor i passarà per Llucmajor, Campos, Santanyí i Felanitx. Diu que s'executarà després del 2011 amb un pressupost superior a 242 milions. En portada també mostra el triomf de Rossi sobre Lorenzo en el darrer revolt ahir al Gran Premi de Catalunya. Última hora, Eivissa i Formentera diu que a Eivissa arribaren 30.000 passatgers menys al maig, el primer mes més important. A l'edició de Menorca, Última hora, diu, el Suprem ho confirma. ACR va obtenir de Mahó un solar 15 vegades més barat. L'Ajuntament li va vendre aquest terreny públic per 71 milions de pessetes, quan en valia 1.027. Diario d'Eivissa destaca que Santa Eulària registra la caiguda més alta d'afiliats a la Seguretat Social. El nombre d'assegurats, diu, ha augmentat enguany a Formentera, però només un 0,4%. I acabam el repàs a les portades dels diaris amb Menorca Diari Insular, que diu que la petició de places a col·legis públics es dispara a Ciutadella. Avui se saben les llistes definitives. El 13% dels nens de 3 anys no anirà al centre triat pels pares. I després de saber què duen els diaris a la seva primera plana, coneguem quines hores d'ara l'estat del trànsit a la Rodalia de Palma. Miriam García, bon dia. Abans d'aquesta informació de la Rodalia de Palma, però, hem sabut que ha hagut un accident greu avui de matí a Mallorca, no? Així és, bon dia, Bernat. Tornem a recordar que avui de matí les carreteres de les Illes s'han cobrat una altra víctima mortal. L'incident s'ha produït des de les 8 del matí a l'autopista Dinca, a l'altura de Sant Fan, al quilòmetre 44, molt a prop de Sa Pobla. Ha estat una col·lisió frontal entre un vehicle i una moto de la Direcció General de Trànsit. El Guàrdia Civil ha mort en l'accident i aquesta és la sisena víctima motorista que perd la vida a les carreteres balears en poc més d'un mes. I canviem ara de tema i ens centrem en el trànsit a la Rodalia de Palma i tornem en directe per veure l'evolució. Tornem a mirar la M20, la via de cintura a l'altura de la sortida de Valldemossa, i ens fixam que ara mateix el trànsit és fluid en aquesta zona. Canviem de càmera i anem fins a un altre punt, a l'altura de la zona de les escoles, al camí de Sant Rapinya, i podem observar que si ens fixam a la part de l'esquerra, els vehicles que circulen en direcció cap a l'aeroport ho fan amb una mica de lentitud. Més endavant, a l'altura de la rotonda de Can Blau, continua estable la retenció de sortida cap a la MA15, carretera de Manacor. Ens fixem a la part esquerra d'aquesta imatge. A l'altura de Sant Gotleu. Continuem a la MA20, ens fixem ara a la part de la dreta, és la mateixa
cua que hem vist per accedir a la carretera de Manacor. Com veiem ara mateix, hi ha complicacions en aquest punt d'entrada a la M15. Pel que fa a l'autopista de Llucmajor, la M19 en el seu darrer tram, encara podem observar complicacions d'entrada a Palma pel passeig marítim. Ens fixem a la part de l'esquerra d'aquesta imatge. I pel que fa a l'autopista d'Inca, aquí sí que s'han esvaït i s'ha aclarit molt la situació d'entrada a la capital balear per aquesta M13. I per la mare d'obres a les carreteres de les Illes, avui destacam el tall que s'efectuarà a l'autopista d'Andratx a l'altura del quilòmetre 29 en direcció al port d'Andratx. El motiu són les feines de manteniment de la barrera de seguretat. I molta atenció perquè a partir d'avui fins dia 26 de juny es talla la carretera que va d'Inca a Lluc en el tram Compres entre Caimari i el Coll de sa Batalla. S'hi faran obres d'asfaltatge que impediran el pas des de les 9 del matí fins a les 8:30 del vespre. La resta d'hores, vespres i cap de setmana, el tram estarà obert al trànsit. D'aquesta manera, l'accés a Lluc i a sa Calobre serà possible només per Solla o per Pollença. Cal tenir en compte aquesta incidència, Bernat. Molt bé, gràcies, Míriam, i fins demà. Fins demà. Coneguem ara la previsió del temps per les pròximes hores. Marc Aldentei, aquesta calorada no és normal en aquesta època de l'any o què està passant? Ha arribat en tardora. Podríem dir que han tingut unes mínimes i unes màximes que no són gens habituals per estar al mes de juny. I és que nit passada, recordem, aquesta mínima aquí als estudis d'IB3 de 27 graus. És una mínima molt elevada. Anem a veure ara mateix quina és la situació. Anem cap a Palma, observem aquest cel amb la presència de cirrus, però vaja, núvols ben poc importants que han de deixar passar el sol. En tot moment, durant la jornada d'avui, la temperatura va pujant. Ara mateix a Palma tenim entre 26 i 27 graus. Per tant, termòmetres que van cap amunt. I anem de Palma cap a la zona del Fàbia, a la serra de Tramuntana. Ara mateix, com dèiem, tenim temperatures que ja freguen els 30 graus a la zona del Ponent de Mallorca i és que han tingut mínimes molt elevades. Per exemple, a la zona de Palma o Inca, termòmetres que no baixaven a nit passada dels 24 graus. A la zona de Mó i Ciutadella, mínimes de 23 graus. Aquesta situació ha de continuar durant la jornada d'avui. Un dilluns que vendrà marcat per aquesta estabilitat, per aquest domini del sol, amb la presència de núvols alts, seran cirrus, però vaja, poc importants. Han de deixar passar el sol en tot moment i temperatures que avui continuen a la banda alta. Continuem amb alerta groga a Mallorca per màximes que poden arribar als 37 graus. La situació marítima avui marcada per aquest vent de llevant, un vent que bufarà feble, moderat a partir de migdia. I demà tindrem marejol a les zones nord-occidentals, però vaja, en general tindrem maró arreu de les illes. I la situació per les pròximes jornades va venir marcada per una lleugera baixada de la temperatura demà. No serà massa important, continuarà la calor, però vaja, entre 1 i 2 graus sí que baixarà el termòmetre. I en general una setmana que vendrà marcada pel sol, igual que avui qualque nuvolat, però poc important. I sí que per divendres pareix que la temperatura voldrà tornar a baixar, però poqueta cosa. Vaja, una setmana marcada per la calor i pel sol. De moment avui, atenció a les temperatures màximes, que podran tornar a arribar als 37 graus. Calor de bon de veres. Idò, anem com a batallar amb això. Anant remull. Molt bé. Anem amb una notícia de darrera hora que ens acaba d'arribar a la nostra redacció. La Guàrdia Civil ha informat que a les 5:30 d'aquesta matinada un cotxe patrulla s'ha vist involucrat a un tiroteig a un camí veïnal de la MA30 a Mallorca, entre Sant Llorenç i Artà. Cap agent no hi ha resultat ferit, però sembla el cotxe patrulla ha rebut al manco un impacte possiblement de bala. Tot i que gairebé no n'ha transcendit cap detall, sí que ens confirmen que a hores d'ara la investigació està oberta. Continuarem seguint de ben a prop aquesta informació en els propers espais informatius d'IB3. Més coses, obrim ja la plana cultural. Un sorteig els concedeix el privilegi de protagonitzar el Ball de les Àguiles i Sant Joan Palós. Ahir a Pollença, a Mallorca, dues nines i un al·lot varen reviure la tradició centenària per celebrar la festa del Corpus Christi. Ningú no va voler faltar a la cita. Des de tots els punts de Mallorca es varen acostar fins a Pollença per seguir la dansa de les Àguiles i Sant Joan Palós. No l'he vist mai perquè no som d'aquí, jo. He vengut a posta. Però per descomptat, els que tampoc no varen faltar a la cita varen ser els pollencins, que varen viure el seu gran dia. Això és una festa principal, que és d'un Corpus. De les més bones que hi ha dins Pollença. Tothom agrada molt i no sé si en perd per res a les Àguiles. Una tradició molt seguida i des de fa molt d'anys. Ja se tenia, perquè jo
ja tinc 86 anys i sempre l'he vista. És una tradició molt noble que tenim aquí i bueno, tot el poble col·labora. El Ball de les Àngeles i Sant Joan Palós i no sé, tota la gent que és un poig de l'Iglesia i va. Aquí a la meva filla ja com li ha d'enguany. Una celebració del Corpus Christi que no oblidaran Conchi Calvente, Neus Cardell i Pep Aguiló, les Àguiles i Sant Joan Palós d'enguany. D'aquí una setmana, l'home del Bet de Sant Joan ja haurà passat per gairebé totes les cases dels cavallers de Ciutadella que participen a la festa d'enguany. El Bet ha d'estar net, blanc i polit. Per això, a casa del caixer pagès s'ha fet net per primer cop. L'home del Bet i el seu descarregador són els encarregats de dur els dos bens que avui es rentaran a la banyera. El que quedi més polit, més blanc i tingui millor actitud serà l'escollit per sortir diumenge que ve. És decisió del caixer pagès d'Esmitjorn, que enguany s'ocupa de posar un dels bens del seu ramat. Però l'home del Bet també sap quin tipus d'animal li pot anar millor. Quan es mouen més, bon senyal, perquè va més col·locat dalt. Veig que anar ben col·locat damunt, com és normal, perquè si no és molt mal de dur, o fa més mal dur, i que es col·loqui bé. És més polit, un bé més ben col·locat. Tota la família vol ensabonar-lo i fregar-lo. És una rentada en què intervenen divers 20 mans, que fins diumenge que ve es repetirà 3 o 4 cops. Avui es diu que hi ha més feina perquè està tancat de la tanca bé brut de males herbes, de llavors i, clar, avui es diu que hi ha més feina. Ja tenen el primer benet. Quan el segon hagi passat per la banyera ja tindran una idea de quin queda més blanc. El municipi de Son Servera, a Mallorca, celebra la 13a edició d'una fira que ja està més que consolidada. Tot i la calor, el públic ha assistit massivament. Son Servera es troba de festes. A nit s'ha donat el sus a les festes del municipi i que es perllongaran fins al dia de Sant Joan. Els carrers del poble s'han engalanat per aquesta tradicional fira on la música de les xeremies s'ha fusionat amb les batucades. Des del consistori mostren el seu agraïment a tots aquells que fan possible la cita anual el temps que es troben disposats a que tot funcioni. Molt bé, molta afluència. Jo crec que hem anat a poc, d'ençà que se va promocionar aquesta fira, mos ha ajudat a promoure-la dins d'aquesta zona, doncs ja començam a ser un petit referent. Però sense cap dubte, la Fira Son Servera destaca per ser una de les fires que allotja més artistes per metre quadrat. Pintors o escultors com ara Rogelio Barrientos o Jaume Rústic, que han exposat les seves obres a l'Església Nova, un espai recuperat ara fa uns anys i que s'ha convertit en un dels punts emblemàtics del municipi. I visitam ara una de les fires també més arrelades a Mallorca, la Fira de les Herbes de Selva. Celebra enguany la 10a edició. L'aroma d'herbes com la murta varen tornar a impregnar tots els carrers en un retorn al passat del poble. Els feidors de murta han anat a les 7:30 a agafar la murta, han vengut els seus carros, i el que fem aquí és destil·lació d'aigua de murta, un perfum que s'utilitzava a Mallorca fa molt d'anys i que han recuperat aquesta tradició que està documentada des de l'any 1348. L'estol de les herbes són 6 caparrots que són 6 personatges de les rondalles i cada un d'ells els van triar en el moment de fer l'estol perquè cada un d'ells està relacionat amb una herba molt concreta. És una fira que combina d'una manera molt agradable la part comercial, de tenderols, de comerciants, de productes que tenen a veure amb el món herbolari, també amb una part cultural que engega tot el poble a participar. Són herbes ecològiques. Si que posen més quantitat, fonoll, herba lluïsa, camamila, una casta de sàlvia, tarongí, i llavors cadascú pot anar afegint, hi ha qui volen posar grans de cafè, canyella, a gust de cadascú. Els que volen quedar tot el dia, el que haurem de passar és un poquet de calor, però què han de fer? Si no, poden canviar. ARCA, l'Associació per a la Revitalització dels Centres Antics, reclama a l'Ajuntament de Setsalines, a Mallorca, que no enderroqui la caserna de carabiners de la colònia de Sant Jordi. Proposen que inverteixi aquests doblers en la conversió de l'edifici en un equipament d'ús social.
Arca valora positivament que el consistori de Ses Salines hagi decidit aturar per ara la demolició de la caserna de la colònia de Sant Jordi i és que gràcies a la seva intervenció el Consell de Mallorca ha instat a l'Ajuntament a catalogar-lo. Però aquesta entitat va més enllà i proposa al consistori no només conservar-lo, sinó donar-li vida i reconvertir-lo en un edifici d'ús social. També fem una petita celebració d'aquestes passes cap a la conservació. Ara el que volem també és reivindicar que aquestes passes siguin fermes i que la protecció sigui definitiva. Per aquest tema tenim previst una reunió la setmana que ve amb Esballe per presentar-li les alternatives des d'Arca. De fet, aquesta entitat es reunirà demà passat amb l'Ajuntament de Ses Salines per presentar propostes d'ús de l'edifici icona de la Mallorca preturística, tal com l'ha qualificat Cristòfol Miquel Esbert, un dels historiadors que avui ha explicat als membres d'Arca la vinculació de l'edifici amb el contraband. Presenta també que és una de les icones de la Mallorca preturística i el contraband en aquesta època que no hi havia construcció ni hostaleria, era una de les tres sortides que hi havia principals. A tenir dues carterades per poder fer feina, emigrar als contraband. Esbert recorda que del segle XIX sobreviuen dos edificis especialment relacionats amb el contraband a Mallorca, la caserna d'Escorca, ara en rehabilitació, i aquesta de la colònia de Sant Jordi, que per ara es conserva sencera. La festa de Sant Antoni ha tingut una evolució semblant arreu de les regions de parla catalana. Per això i per compartir el coneixement sobre aquesta festa col·lectiva, s'han celebrat aquest cap de setmana les segones jornades de l'estudi sobre la festa de Sant Antoni als Països Catalans. Atresorat la iconografia de Sant Antoni, un llibre de l'any 1600, La bacina del Sant, es tenia estima per la festa no només com una bauxa, sinó com un sentiment. En breu, així es presenten a Manacor les segones jornades d'estudi sobre la festa de Sant Antoni als Països Catalans. Una cosa que considero molt important és les festes que volen, les festes que cap on van, que pot convertir-se en les festes de Sant Antoni. Des de certes esferes s'interpreta el fervor i la volada que ha agafat la festa com una set d'identitat, de sentir-nos part d'un col·lectiu. La màgia, o com dius, el fet de la rellevància que ha agafat, és més perquè jo crec que la gent de Manacor, a pesar de que fa anys que està anomenada com a ciutat, no deixa de ser un poble. I crec que això s'arrela de gent ja no ser de poble. Les jornades inclouen una mostra de material sobre la festa, també ponències, concerts i un combat de picat, tot amb un únic pensament. Conèixer és estimar. L'Auditori Can Ventosa a Eivissa va ser ahir a Eurobaixa l'escenari d'un espectacle benèfic. Els alumnes de l'escola de dansa Paso a Paso han ofert el primer festival de fi de curs, una demostració que ha arrencat els aplaudiments del públic, sobretot amb l'actuació dels més petits. Els sous recaptats amb la venda d'entrades es donarà a l'Associació de Persones amb Necessitats Especials d'Eivissa i Formentera. Abans d'acabar, repassant les notícies amb què hem obert aquest espai informatiu. Començant la tercera setmana de juny i tot just 8 dies després de les eleccions europees, els combustibles i el tabac pugen en un moment de crisi. La setmana s'inicia amb la presentació també per part del president Miquel Àngel Flaquer de la Comissió Gestora d'Unió Mallorquina, que conduirà el partit fins al Congrés Extraordinari de dia 11 de juliol. El Consell Polític, així està previst, donarà el vistiplau a la proposta. Es dona per segur que Damià Nicolau tornarà a ser a la Secretaria General de la Formació Política i també altres noms que la integrarien són Guillem Ginart, Caterina Julve, Miquel Ferrer, Cristina Sardó i Antoni Moragues. ETA reivindica 5 atemptats comesos entre el mes de gener i maig d'enguany. Ho ha fet en un comunicat remès al diari Gara. Cap d'aquestes accions no va provocar víctimes mortals, encara que sí importants danys materials. L'oposició iraniana demana l'anul·lació dels comicis presidencials i fa una crida als seguidors a protestar. Al carrer els incidents es multipliquen. La policia ha detingut un centenar d'opositors reformistes propers a Mousavi, que està en parador desconegut. Ahmadinejad desafia la comunitat internacional i adverteix que qualsevol atac tindrà resposta. I aquest cap de setmana es recordarà per dues fites històriques en el món de l'esport. Perquè Pau Gasol s'ha convertit en el primer espanyol en guanyar l'NBA. Els Lakers s'han imposat en el cinquè partit contra Orlando. I per la cursa impressionant entre Jorge Lorenzo i Valentino Rossi, un avançament de l'italià al darrer revolt va privar el pilot balear de la victòria. I a la Copa Confederacions, Espanya ha debutat golejant 5-0 sobre Nova Zelanda.
I ens acomiadam recordant l'accident mortal que s'ha produït avui de matí a Mallorca. Un motorista de la Guàrdia Civil de Trànsit s'ha mort en un accident frontal contra un altre vehicle a la carretera Palma-Alcúdia, a l'altura de Sa Pobla. El conductor del vehicle ha resultat ferit greu i ha estat traslladat a l'Hospital de Sant Dureta després de ser tret del vehicle on havia quedat retingut. Ampliem aquesta informació tot seguit al programa Bon Dia Balears. Per la nostra banda és tot. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un bon dia. Thank you.